En aquest vídeo veurem com activar Smart Hosting Plus al nostre servei. Primer accedim al nostre SW Panel. A continuació, un cop hàgim accedit al dashboard, buscarem a la part superior el nostre servei i hi accedirem. Desplaçant-nos cap avall, a l'apartat de millores disponibles, trobarem el botó per activar Smart Hosting Plus. Un cop hàgim activat Smart Hosting Plus, SW Panel configurarà el nostre servei perquè comenci a treballar amb memòria cau. A més, si ho desitgem, podrem ajustar els paràmetres de la memòria cau a la nostra conveniència. Finalment, disposarem també d'un botó per purgar la memòria cau que ens serà útil quan hàgim fet canvis al lloc web. Amb Smart Hosting Plus actiu, aconseguirem millorar la resposta i la velocitat del nostre lloc web.